Això és una panoràmica en mòbil. La panoràmica en mòbil és genial. Normalment es fa la panoràmica d'esquerra a dreta i queda el paisatge allargat. Però proveu-ho coses com aquestes. Això és la Cala Salguer, aquí a la Costa Brava. Aquí pràcticament hi tenia els peus, o sigui, aquestes rajoles d'aquí. I això, la biga de dalt, la tenia a sobre. Llavors, la càmera, li diem que faci una panoràmica, comencem així i anem girant. Amb aquest moviment que aconseguim? Doncs agafar pràcticament els 180 graus que agafaria una òptica molt angular. Però no és ben bé perquè els costats no els agafem, només agafem el vertical o l'horitzontal. Però ens permet, això, perspectives que si ens posem allà gairebé hem de mirar amunt i mirar avall per veure l'ombra i per veure la biga. I en canvi, o sigui, les panoràmiques en mòbil, si la vostra mòbil en fa i en teniu ganes, és una mica entretingut, però exploreu-les perquè donen unes perspectives molt bones. Aquest és el mateix. Amb una foto normal agafaríem amb prou feines la gent dels peus cap amunt. Al fer la panoràmica agafem aquesta diagonal, a l'ombra en diagonal, que dona profunditat, dona una perspectiva diferent de la imatge. Aquí, clar que estem tan a prop, quan les línies són rectes, es deformen. Igual que hem vist que al carrer de Lisboa, aquí també es deforma, i a més està en contrallum, vull dir que hi ha diverses complicacions tècniques, però que és una foto directa del mòbil, que després està ajustada la llum i prou, no hi ha fet res més. Vull dir que el dispositiu fa moltes coses. Es tracta que experimentem, provem i veiem fins on pot arribar. Aquest és exactament el mateix. Sembla... O sigui, aquí, en aquestes pedres de baix, de terra, si girava una mica més em sortien els peus ja. Vull dir, està agafat... Clar, aparentment dona una profunditat molt gran, però és una perspectiva òptica, perquè el que és un efecte de girar el mòbil, de crear una panoràmica que no sembla una panoràmica. Jo no em cansaré de repetir que les panoràmiques és que donen unes perspectives molt i molt interessants. Una altra... no sé si es veu. Això, que sembla una bassa immensa, era un bassal d'una cosa així, més o menys. El mòbil està agafat amb el pal de selfie i el mòbil, és una foto un mòbil aquesta. El mòbil està posat a tocar la sorra, amb el qual el primer terme semblen rocs, però si veieu, hi ha algunes bombolles d'aquestes de l'aigua que es veuen molt grosses. Això dona la idea de com de prop de la càmera estaven aquestes bombolles. Com que estem en un angle tan baix i el pal de selfie ens deixa baixar molt avall, aquí buscava expressament el reflexe del fons de la Cala Castell sobre el bassal, que era un bassalet de res, era molt petit. Però què dona? Una perspectiva que sembla, si coneixes la platja Castell, penses això, no acabes d'entendre què és, no? Doncs era un bassal d'un metro i prou. Què vull dir? Que juguem amb la perspectiva. O sigui, tenim uns dispositius que ens permeten experimentar molt en crear unes imatges diferents. Aquesta és la típica, que passes caminant per allà amb un grup i després l'envies i la gent diu, i això on era? Perquè ningú ha vist el bassal, no? Doncs és això, és anar trobant la vista, no? La Cala Estreta, també a prop d'allà. La Cala Estreta és llarga i aquí en canvi ens surt rodona. Per què? Perquè la panoràmica, recordeu el carrer de Lisboa que el tanca, ens converteix en un bassal, una cala que és oberta, en realitat, perquè aquestes roques i aquestes estan diametralment a 180 graus, pràcticament. Seguim jugant amb la perspectiva, és a dir, no podeu intentar reproduir la realitat tal com és, però això, malgrat que la gent que es pensa que la fotografia reflecteix la realitat tal com és, la fotografia no ho ha fet mai, això. Perquè la primera fotografia que es va fer a Barcelona, allà al Pla de Palau, que hi ha una gent dreta, una fotografia del 1800 amb una gent dreta que surt nítida, vol dir que aquella gent es va estar un quart d'hora així. Això no és una reproducció de la realitat. O sigui, aparentment és una gent que estava allà, però aquells que estaven allà
es va manipular la situació per poder fer la fotografia. Això, la primera fotografia feta a Barcelona. I des d'aleshores, la manipulació fotogràfica ha sigut sempre. El que passa que tenim la idea de que la fotografia reflecteix la realitat. No, no necessàriament. Expressa, després en parlarem, però pot reflectir la realitat, però pot ser la teva manera d'explicar la realitat, que no és ben bé el mateix. Una altra experimentació en mòbil, això és Bucarest. Les passo una mica ràpides. És una llibreria al centre de Bucarest, que és molt atractiva, té llums, té totes aquestes formes, i les passo ràpides per què? Perquè em vaig dedicar a experimentar en panoràmiques, a veure què sortien de les baranes que són rectes, però que segons com les agafes van generant formes i generen formes més o menys abstractes, formes curioses, però que no necessàriament, si poses allà, no és exactament com era la realitat, és una interpretació de la realitat. Bé, tanco el parèntesi aquest de els dispositius i els softwares actuals ens ajuden i si ens dediquem a experimentar i provar podem trobar perspectives i formes i imatges diferents de les habituals.